Prop de 100 joves van passar per la tercera edició del Hip Hop Underground Day. El grup Big Five Lírica de Bigues i Riells del FAI va liderar aquesta cita dedicada a l'art i la música urbana, en col·laboració amb l'artista local JKJR. Durant la tarda i el vespre van tenir lloc diversos concerts en viu, oberts a tots els públics, i es van anar fent batalles freestyle fins al final de la jornada. La veritat és que ha sigut de sobre, vamos, excel·lent. Més que res, hem aconseguit moure en altres vegades més gent, però en aquest sentit crec, o creiem, que ha sortit una cosa a un altre nivell, a nivell de gent que portava bons recursos, cantants que realment tenien doncs, bons concerts, bons directes, i a partir d'aquí doncs, traiem una valoració molt, molt, molt positiva. Sí, sí, la veritat és que estem molt contents amb el resultat, el que diu ell, vull dir, al final la gent que ha vingut ha estat molt, molt atenta. Molt a gust. Sí, jo crec que sí, i tot ha sortit com ens esperàvem, la veritat. Pocs, sí. Però ben avinguts. Escollida amb 610 punts, la tercera més votada de la franja majors d'edat, i amb 1.000 euros els darrers pressupostos participatius de joventut, aquesta trobada pretenia tornar a donar a conèixer la música i l'art urbà al municipi.